La transformació digital de la Generalitat de Catalunya és una realitat i continua avançant. I amb ella, l'Observatori de l'Administració Digital acaba de publicar l'actualització de dades anuals que recull la informació del 2025 i t'ho mostra amb dades i indicadors. Sabies que durant el 2025 s'han fet més de 3,7 milions de tramitacions en línia? Hem superat amb escreix les xifres de l'any passat. Hi ha més de 500.000 tramitacions en línia addicionals respecte al 2024, un augment que demostra el ritme imparable de la tramitació digital. I en aquest procés, escoltar la ciutadania també és essencial. Amb aquest objectiu, durant el 2025, s'han atès més de 496.000 consultes, queixes i suggeriments, i el 74% d'ells s'han resolt en menys de 4 dies hàbils. A més, la Generalitat mesura la satisfacció de la ciutadania mitjançant enquestes que es difonen a través dels seus canals d'atenció, ja siguin presencials, digitals o telefònics. Aquests qüestionaris estan disponibles, per exemple, a les fitxes d'informació dels tràmits, al justificant de recepció d'un tràmit digital o a través dels codis QR presents a les oficines d'atenció ciutadana. L'any 2025 s'han recollit més de 750.000 valoracions amb una puntuació mitjana de 4,7 en una escala 2 a 5. Una transformació digital que durant el 2025 ha permès a la ciutadania deixar de portar 80 milions de dades i documents en els seus tràmits, fent una administració més àgil i eficient. Això i més és possible gràcies al gran esforç que la Generalitat està fent per adaptar-se a les tecnologies digitals. Totes aquestes dades i moltes més ja estan disponibles i actualitzades a l'Observatori de l'Administració Digital, on s'expliquen els beneficis del procés de transformació digital mitjançant indicadors, gràfiques i narratives entenedores. Consulta els indicadors, explora els gràfics i descobreix com avança la transformació digital de la Generalitat de Catalunya.